Nosaltres, com a Partit Popular, com hem fet sempre, tot el que sigui defensar que un règim especial de les Illes Balears estigui dotat de veres i, per tant, compensi l'insolidaritat, això és una que nosaltres ho defensarem sempre. Per tant, donarem recolzament a qualsevol acció que suposi dur de cap aquí les compensacions que a un moment donat s'havien negociat, que estaven a punt de firmar i que la senyora Armengol, crec que eren el març-abril del 2018, no va voler firmar interessadament just perquè era Mariano Rajoy el que ho faria. Jo personalment vaig poder participar en aquestes reunions, en les reunions, inclús discussions en Madrid i amb Antoni Costa, i sabem que la cosa estava a punt de caramel·lo perquè Balears rebigués un fons d'insolidaritat que després se va canviar i se li deu un factor d'insolidaritat d'uns 90 milions d'euros anuals per fer inversions a Balears, més tota una part fiscal que anava dins del règim especial. Tot això va quedar totalment abandonat quan va entrar en Pedro Sánchez i perquè així ho va voler també la senyora Armengol, que no ho va voler exigir. Per tant, qualsevol acció que se dugui a terme en aquell Parlament per tornar a reivindicar aquestes ajudes que són totalment justes per compensar els efectes negatius que té la insolidaritat a Balears estaran defensades sempre pel Partit Popular.